puedo vivir sin ti. No hay manera, no puedo estar sin ti. No hay manera, no puedo vivir sin ti. No hay manera, no puedo estar sin ti. No hay manera. When the night has gone and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Yes, as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Mejor que conversar cuando la vida nos vuelve a juntar. Todo tembló a mi alrededor en el mismo instante en que sentí tu voz. Me emociono al volverte a ver. Y aún preguntas quién dejó a quién. No fui yo loca por volver a saber de ti, loca por tener ganas de volver. Quisiera empezar otra vez y aún preguntas quién dejó a quién. No, no, no fui yo.
bona tarda. Ara sí, donem la benvinguda al presentador més divertit, veí d'Esplugues i amb el bigoti més sexy, Pepo Flores! Bueno, ha estat bé. Bueno, aviam, abans de res, sisplau, fort aplaudiment per aquesta banda que tenim aquí, que ens han estat amenitzant tota la jornada. Aquí tenim aquí, us preguntareu, jo ara em presento, que ja m'he fet una prepresentació. Ells són, i sisplau, aplaudiment, el Joan Tena, a veu i guitarra, en Pep Poblet, al saxo, i el Marc Ferrando al piano. A mi m'agrada això de que m'acompanyeu amb la musiqueta mentre vaig parlant, Potser m'acostumo, Bueno, bona tarda a tots i totes, benvinguts i benvingudes al pregó de Festa Major, al pregó de Sant Mateu 2023! Ara sí. M'encantaria dir que sóc l'únic presentador d'aquest acte, però aquest acte és un acte inclusiu i us demanaré un fort aplaudiment per l'Alexandra Aillón, si us plau. Companya, presentarem junts, ella és la nostra intèrpret de la llengua de signes. Dic bé, oi? Que no la vull liar, Perfecte, tu tradueixo tot, sí. Perfecte, molt bona tarda ara sí a tothom, autoritats, representants d'entitats, veïns, veïnes d'Esplugues i aquesta meravellosa banda que ens acompanya. Ja és Festa Major, ja és Sant Mateu 2023, comença amb aquest acte també i tenim moltes ganes de gaudir de la festa que comença avui. Continuem, perquè no només estareu vosaltres aquí acompanyant-nos a nosaltres, sinó que, si us plau, fort aplaudiment per la regidora de Cultura, Montse Pérez, i l'alcaldessa Pilar Díaz. Bona tarda. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, gràcies per convidar-me. És un plaer estar aquí en aquest espai, ja ho he comentat. Pilar, aquestes són unes festes també diferents. Hi ha alguna cosa, hi ha alguna novetat, hi ha alguna cosa que ens vulguis explicar d'aquestes festes també? Bé, la novetat és que podem retornar a tenir una festa magnífica sense pandèmia, ja la vam reprendre l'any passat i aquest any una altra vegada amb molta intensitat, però jo voldria destacar un fet molt important i és que ens estrenem amb els mocadors solidaris. Potser aquesta és la novetat. Nosaltres aquí a Esplugues sempre hem estat molt solidaris i solidàries, però especialment per aquesta festa major i més amb un pregoner tan il·lustre com tenim, doncs sí, volíem fer una venda solidària de mocadors, recollir diners, en parlarem, però sobretot crec que hem de fer el gran gest per l'Ela. Si us plau. Gest per l'Ela. Montse, si us plau, ens pots fer unes paraules? I tant. Doncs, bona nit, alcaldessa, autoritats, pregoner, espluguins i espluguines, companys i companyes, benvinguts i benvingudes a aquest meravellós espai singular que s'està convertint en epicentre dels esdeveniments més importants de la ciutat. Benvinguts i benvingudes a aquest magnífic espai Corberó. Avui és una nit especial, per fi és 20 de setembre. Per fi comença la Festa Major i quines ganes teníem de sortir a celebrar aquest Sant Mateu 2023. Us desitjo una molt bona Festa Major. Visca Esplugues, visca Sant Mateu i visca la Festa Major. Moltíssimes gràcies, regidora. Doncs bé, Pilar, ens pots fer també unes paraules que estem desitjant també escoltar-te, si us plau. Molt bé, doncs com no, perquè són dies d'emoció i són dies de festa i de diversió i per tant moltíssimes gràcies a la regidora per les seves paraules, a les persones que avui sou aquí. Per tant també sigueu benvinguts i benvingudes a un espai tan singular, ja s'ha dit però no ens cansem d'insistir que l'espai Corberó és un espai màgic, és una joia arquitectònica i artística única, ho és per tothom i especialment per als veïns i veïnes d'Esplugues que en menys d'un any de titularitat municipal s'ha convertit en un dels grans espais de referència del país i que avui precisament és escenari de l'inici de la nostra Festa Major.
En aquest Sant Mateu 2023 vull destacar sobretot, com ja ho he fet, l'esperit solidari i inclusiu de les festes. L'ELA és una malaltia del sistema nerviós, com saben vostès molt bé, que afecta les neurones i el control muscular. A Espanya afecta a unes 4.000 persones i l'única cura només arribarà a través de la investigació. El mocador verd que lluïm i lluirem les espluguines i els espluguins durant la nostra festa major és el símbol de la solidaritat i és el símbol també de la inclusivitat d'aquestes festes de Sant Mateu. Tots els fons recaptats, com s'ha dit, per la venda del mocador solidari es destinaran a la investigació contra aquesta malaltia i d'això, de la lluita per trobar una cura, ens oferirà el pregó de Sant Mateu, un il·lustre veí nostre, del qual segur que no cal presentació, però sí que es mereix que recordem que ha estat jugador professional de futbol 17 anys, que ha estat 33 vegades internacional, que ens enorgulleix dir campió de la Recopa d'Europa, de la Copa del Rei, 2 vegades de la Copa de la UEFA, entrenador professional de futbol i avui comentarista tècnic de futbol a la televisió i especialment ambaixador mundial de la lluita contra l'ELA. Estem parlant del gran Juan Carlos Unzué. Avui sàpigues que és un grandíssim honor que ens dirigeixis i ens obsequis amb un pregó per la festa major d'Esplugues, per la nostra festa de Sant Mateu, i abans de passar-li la paraula només en cal dir o en queda dir: visca Esplugues, visca Sant Mateu! It's a little song I would. You might like to sing it, not for nuts. Don't worry, be happy. No queréis cenar esta noche, ¿no? Ya veo, alcaldesa, no sé si lo sabe, que ha asumido un riesgo grande, que este acto puede acabar a una hora despentina. Bueno, buenas tardes, noches ya a todos y a todas. Quiero agradecer a la alcaldesa y a todo su equipo de trabajo. Lo primero, este detalle solidario del pañuelo, y segundo, que hayáis pensado en mí para hacer este pregón en la fiesta mayor de San Mateo aquí en Esplugas este 2023. Mirad, la primera vez que yo estuve aquí en Esplugas fue en 1988. Ha llovido un poco. Yo recién había firmado por el Fútbol Club Barcelona y había una persona del club que nos iba enseñando posibles zonas donde vivir. Y rápidamente tuve la sensación de que Esplugas era el sitio ideal para hacerlo. Y unos meses después, ya en 1989, recién casado con mi mujer María, vivimos durante un año en nuestra casa, aquí en Esplugas. Pero la vida, el fútbol, nos alejó de Esplugas durante un tiempo. Pero 13 años después volví a firmar por el Fútbol Club Barcelona. En este caso, ya no como portero, sino como entrenador de porteros. ¿Y qué hicimos? Volver a Esplugas.
a nuestra casa, pero con una gran diferencia. La familia éramos 2 cuando salimos y 13 años después éramos 5. Se habían unido nuestros hijos, Aitor, Jesús y María. Ellos han crecido aquí. Ellos han desarrollado su vida aquí. De hecho, un ejemplo es que nuestra hija María ha formado parte del equipo de gimnasia deportiva de Las Moreras, aquí al lado, durante unos cuantos años. Curiosamente, hoy hace ya más de 35 años de esa primera visita a Esplugas. Y hoy no tengo la sensación. Hoy tengo la certeza de que seguimos viviendo en el sitio perfecto, en el sitio ideal. Ahora con mi silla, pues lo mismo me vengo a la plaza del ayuntamiento a tomarme una cervecita, que me doy un paseo por el carril bici y me meto en Barcelona, que me subo al inicio del Collserola para que me dé un poquito el aire, para disfrutar del sol y de unas magníficas vistas. Como veis, la mayor parte de mi vida he trabajado en equipo y hoy lo sigo haciendo porque formo parte del equipo de los enfermos con ELA en nuestro país. El día que hice público mi diagnóstico, dije que firmaba por un equipo humilde, pero muy comprometido. Y os puedo asegurar que hoy seguimos muy comprometidos con la causa. Y vamos a seguir siendo muy perseverantes hasta que la ley ELA y las ayudas que estamos reivindicando sean efectivas. ¿Para qué? Para que ninguna persona diagnosticada de ELA más, queriendo vivir, repito, queriendo vivir, se ven obligados a morir por la falta de esas ayudas de la administración y de las comunidades. Dicho esto, espero y deseo que seamos capaces de disfrutar de esta fiesta mayor, de estos días en Esplugas, con respeto, pero con mucha alegría, porque de esto se trata en la vida, de disfrutar. Hay que trabajar, pero también tenemos que ser capaces de disfrutar. Qué mejor sitio, qué mejores días para hacerlo que estos próximos aquí en Esplugas. Muchísimas gracias. Esto es lo que quería contaros. Un placer. Chao. A mí es que me gusta mucho un aplauso, Juan Carlos. Entonces así lo estamos disfrutando todos, verás. Alguno me he llevado. ¿Alguno te has llevado? Unos cuantos y los que te quedan. Pero también algunas pitadas en el campo. Esto es mejor. Gracias. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Gràcies a tots i a totes també. Y ahora sí, hombre, esto es otra cosa. Ya te dejo marchar, Juan Carlos, dame un segundo. Pilar, unes últimes paraules per acomiadar l'acte, si us plau. Doncs després d'un pregoner com el Juan Carlos és molt complicat dir alguna cosa més, però primer de tot permeteu-me que li doni les gràcies de tot cor, de veritat, perquè sempre ha estat un gran i avui ens torna a demostrar que continua sent un gran, que necessitem gent com ell, aquest equip enorme per lluitar també i per recollir diners i lluitar amb la investigació contra aquesta malaltia, contra l'ELA, i jo només recolliré les seves paraules, que parlava de respecte i d'alegria. Això és el que demano i a més també estimulo a tota la ciutadania de la nostra ciutat. Hem de viure aquestes festes plenament, amb respecte
i sobretot també amb moltíssima alegria. Us ho demano. Si cal, ens descocarem una mica, però torno a dir, gràcies al pregoner, gràcies a la ciutadania pel seu civisme, gaudint d'aquestes festes. Visca Esplugues i visca Sant Mateu. Moltíssimes gràcies, alcaldessa, regidora. Gràcies als portaveus dels grups municipals per acompanyar-nos també. Juan Carlos, moltíssimes gràcies per convidar-nos a escoltar-te, que és diferent, el pregó, això és convidar-nos a escoltar-te. Bé, ara sí, no acabarem d'una altra manera que convidar-vos amb una copa de cava, que acabeu de gaudir d'aquest espai. Visca Esplugues, visca la Festa Major de Sant Mateu i visca, vinga va, visca! Ara ho faré bé, ja veuràs. Visca Esplugues i visca la Festa Major de Sant Mateu! Ara sí, gràcies! I a gaudir de la Festa Major, moltíssimes gràcies! Juan Carlos, ara sí. Espera.